Hola, què tal? Aquest passat pont de Sant Joan amb la família vam fer una petita excursió fins a Futuroscope. Era una sortida que, bé, ens feia una miqueta de gràcia a tots perquè nosaltres tenim per costum anar més o menys cada 2 anys a Euro Disney i aquest any volíem canviar una miqueta i provar un parc nou. De fet, era un parc que porta molts anys oberts. La meva parella hi havia anat fa aproximadament uns 30 anys, jo hi havia anat fa uns 25 anys, no sabíem com havia canviat el parc, si havia millorat, si s'havia quedat tal com estava, i vam dir, va, doncs aquest any donem-li una oportunitat i fem una sortida tots 4 per veure què tal està Futuroscope. I bé, com que molts m'heu preguntat què tal era l'experiència, si valia la pena, si el parc havia quedat desfasat, doncs he decidit fer un petit vídeo amb els vídeos aquests domèstics que vam fer mentre estàvem per allà, intentant resumir i explicar una mica l'experiència a Futuroscope. Així que, comencem. Vale, doncs arrenquem una miqueta per lo que són les atraccions. A veure, comencem. Estan bé. No dic que estiguin malament, estan bé. Sí que és cert que el gran gruix del parc es nota que encara està molt basat en atraccions visuals, que són unes atraccions que en el seu moment segurament devien destacar moltíssims, però que amb els anys ja han quedat no obsoletes, però sí que deixen de ser sorprenents. És a dir, avui en dia tenim tot de cinemes 4DX, cinemes d'aquests de ScreenX, grans IMAX, que això era una cosa que abans potser només podies veure aquí a Futuroscope, però que ara realment ja pots veure més o menys a tot arreu o que tothom coneix aquest tipus de tecnologia. Per tant, la cosa ja no sorprèn tant com abans. De fet, les atraccions aquestes que esteu veient aquí en el vídeo, moltes són això, espectacles visuals. Aquest, per exemple, Extraordinary Voyage és una cúpula que recrea un viatge a través de les estrelles, que és el que he dit, estan bé, però ja han perdut una miqueta la part de sorpresa. Com no podria ser, també, basant una miqueta en el que el parc és bastant antic, també té la seva zona de recreativa. És una zona on, bé, al cop que vam anar-hi no hi havia absolutament ningú que estigués per allà jugant en aquestes recreatives, però bé, hi són, i suposo que en el seu moment algunes d'aquestes màquines eren més difícil de trobar. Sí que és cert que hem notat que segurament amb un intent de modernitzar-se el parc està apostant una mica més per lo que serien les atraccions estils muntanyes russes i ja no va depenent tant dels audiovisuals. I a mesura que han anat passant els anys han anat construint noves atraccions que sí que és cert que no arriben a aquelles grans muntanyes russes, tot i que si entres a la seva pàgina web posa que han guanyat premis, però bé, la veritat és que molt fortes i molt llargues tampoc són, però donen aquest ambient una miqueta més modern que han perdut. L'última que han obert és aquesta de Missió en Bermudes, que de fet no obria fins al dia 28, però nosaltres vam tenir la sort de que, no sé si és que ja havien fet totes les proves possibles i volien mirar què tal funcionava, la van obrir uns dies abans i vam poder gaudir-la. I la veritat és que, bé, podríem dir que és una espècie de Tutuki Splash a la francesa. I per acabar, si no us fan por les alçades, teniu el Girotour, que és una torre que puja 42 metres on tens una vista panoràmica de 365 graus de tot el parc. Realment és molt impressionant de veure. Al tractar-se d'un parc familiar, més que no pas infantil, però sí que hi ha una zona infantil. És una zona on els nens realment poden anar gairebé sols a la majoria d'atraccions. Una cosa que ens va sorprendre bastant és que moltes d'elles són atraccions d'aigua. Nosaltres, perquè vam anar-hi al juny, realment feia calor, s'agraïa aquest tipus d'atraccions, però entenc que de cares a l'hivern potser moltes d'aquestes han d'estar tancades, perquè no pots anar xop i moll pel parc amb el fred que fa en aquelles èpoques. Però bé, és una d'atraccions que realment van molt bé pels petits, perquè poden pujar sols. De fet, una cosa que també ens va sorprendre bastant és que amb prou feines hi ha personal del parc en aquesta zona. És a dir, la major part d'atraccions van soles o perquè els nens les activen o perquè els adults que els acompanyen activen les atraccions, però només veus algú voltant per allà i no hi ha una persona específica a cada una de les atraccions. El que també hi ha són molt parcs infantils perquè els nens puguin jugar. Com passa en tots aquests llocs, el parc està ple de llocs de restaurants per anar a menjar. Nosaltres vam provar el de l'Arthur, vam provar també un que com a mínim és molt curiós, que és l'Space Loop, que és un restaurant on tu demanes el teu plat i aquest t'arriba a través d'una zona de loopings. Realment no queda res sacsejat, per tant podeu menjar sense problemes. Sí que és cert que una cosa que hem notat és que és un parc molt francès, és a dir, la gran majoria dels aliments que podeu trobar són francesos. Ja sabeu que els francesos a l'època de menjar són una mica especials.
El parc disposa de 3 hotels. Nosaltres ens vam decantar per l'Ecolodge perquè estèticament ens va semblar bonic. Vam agafar una habitació per 4, que consta d'una habitació gran amb un llit de matrimoni i després un espai separat al costat amb 2 llits individuals. La veritat és que està molt bé, tot molta fusta, molt bonic, però sí que és cert que hi ha algunes coses que cal tenir en compte abans d'anar-hi. A l'hotel, l'habitació no disposa d'aire condicionat. Tampoc disposa de servei de restaurant, per tant, si agafeu com nosaltres l'esmorzar, cada matí et deixen una cistelleta amb, cafè amb llet, cafè, sucs, sandvitxos, croissants de xocolata, una miqueta el que hagis demanat. Que està bé, però es fa una miqueta estrany això de menjar a l'habitació en un hotel. I per acabar, una de les coses que realment m'hagués agradat saber abans d'anar en aquest hotel és que el llac està molt bé, però de la nit tens molta companyia. Aquest soroll us acompanyarà tota la nit i com que no hi ha aire condicionat i heu de tenir la finestra oberta, realment es fa una mica difícil dormir. I una cosa que no pot faltar a cap parc d'atraccions és l'espectacle nocturn final. Aquí està basat amb el llum, aigua, i clar, en aquest cas nosaltres vam anar-hi el 23 de juny, a l'estiu, per tant es fa fosc molt tard i l'espectacle no comença fins a 11:15. És un espectacle molt bonic, és un espectacle que, a més, a diferència d'altres parcs on t'has d'afanyar a buscar lloc, aquí, nosaltres, com que el parc estava bastant buit, vam poder seure tranquil·lament. Hi ha una zona de graderies on el pots seure i veure tot l'espectacle sense que ningú te'l tapi, que és una cosa que s'agraeix moltíssim, però sí que és cert que es fa una mica tard i una cosa que crec que no tenen ben pensat és que moltes de les atraccions a les 8 del vespre ja han tancat. I esclar, tens una estona molt desengelada on amb prou feines hi ha moviment pel parc, sí que és cert que hi ha alguna botiga i alguna atracció oberta, també algun restaurant, però la majoria estan tancades, per tant, no saps ben bé què fer mentre esperes que comenci aquest espectacle nocturn. I crec que això és una cosa que potser a l'hivern no es nota tant, però a l'estiu es fa una mica estrany caminar així tot sol pel mig del parc. Bé, això ha sigut una mica la nostra experiència a Futuroscope, que, com us dic, no ha sigut dolenta, ens ha agradat, ens ho hem passat bé, ens hem divertit amb les atraccions, però sí que és cert que no és un parc que convidi a tornar-hi gaire sovint, és a dir, potser d'aquí 10 anys hi tornarem a anar a veure si ha millorat alguna cosa, però no és d'aquells que et convidi o tinguis moltes ganes d'anar-hi. També és una cosa que haig de dir, és un parc poc amigable. M'explico. Està molt pensat per al turisme intern, turisme francès. I si ets una persona que amb prou feines parla francès, és difícil la comunicació amb els treballadors, cosa que a nosaltres ens ha sorprès particularment, perquè en els parcs normalment estem acostumats, ja no català, evidentment, però com a mínim sí anglès, castellà i en alguns casos alemany, italià. O sigui, el personal del parc parli varis idiomes i que et puguis comunicar tranquil·lament amb ells. Aquí, la veritat és que tothom parla francès i amb prou feines ens costa trobar gent que ens entengui en anglès, que és una cosa una miqueta sorprenent. Per això dic que és un parc poc amigable, no només amb això, sinó també amb el tema del menjar que he comentat abans, que el 90% del menjar és de tipologia francesa. Jo crec que en un parc que, bé, no sé si és el seu objectiu, però que potser sí que atrau públic d'altres països, hauries de tenir potser una mica més de varietat, encara que fos típic hamburguesa, Frankfurt i aquestes coses així, que són una miqueta més internacionals i no tan locals com a la cuina francesa. Però bé, com us dic, ha sigut una bona experiència. Nosaltres hi hem estat 3 dies. El recomano? Sí, el recomano, però sobretot per una estança curta, és a dir, en 3 dies no ens hem tingut de sobres per veure absolutament tot el parc. Fins i tot vam dedicar migdia a anar a Aquapolis, que és un parc aquàtic que hi ha adjacent en el parc de Futuroscope. No he fet vídeo d'Aquapolis, només una miqueta he pogut veure els exteriors, perquè realment anar gravant per allà al mig amb gent amb banyador, amb nens i nenes corrent per allà, no em semblava el millor o la millor de les idees. Per tant, és un parc aquàtic divertit, és un parc aquàtic apte per totes les edats, tens des de tobogans per als més grans fins a zones per als més petits, és una zona molt familiar que realment val molt la pena anar. De fet, us diré que si esteu voltant per França i passeu per allà a la vora, més que dedicar un dia a Futuroscope, potser val més la pena dedicar mig dia a Aquapolis i anar-vos a refrescar una miqueta si aneu a l'estiu. A més, com que és una zona tancada i climatitzada, pot estar oberta tot l'any tranquil·lament. Però bé, la recomano, sí, com a mínim com a experiència. Si voleu provar-ho, si voleu veure què tal està, amb 2 dies en teniu més que suficient. Si esteu pensant en una estança llarga, us recomano que trieu algun altre parc o feu
un parell de dies a Futuroscope i després aneu a voltar per la zona d'allà. Però bé, aquesta ha sigut la nostra experiència a Futuroscope. No sé, si teniu algun dubte, si us ha quedat alguna cosa que voleu preguntar o si esteu planificant el viatge i voleu alguna consulta, aprofiteu per deixar-ho als comentaris. I ja ho sabeu, si us ha agradat el vídeo, encara que aquest sigui una miqueta diferent dels vídeos habituals, feu m'agrada, compartiu-lo a les xarxes socials i si encara no esteu, subscriu-vos al canal per estar al dia de tots els vídeos que vaig fent.